fer yoguis? Comencem la classe? Doncs comencem aquí assentats a postura de diamant, amb les mans a sobre els teus genolls, relaxa les espatlles, relaxem la cara i comencem a connectar amb la nostra respiració nasal. Cada cop que tu treguis l'aire, arrela les espatlles cap a baix, cap a la terra. Amb un melic que està a dintre, aguantant, recordem sempre que el nucli, que és tota la cintura, ha d'estar agafat fort a dintre perquè tinguem força i estabilitat a qualsevol asana. Relaxo les mandíbules i observo la meva respiració, que és la que em farà centrar en l'aquí i l'ara, en el present. Inspirant profundament, allargant les mans amunt, obrim els ulls si voleu i inspiro amunt. Agafo tot l'aire, un va cap als pulmons plens i l'exhalar pel centre. Inspiro molt gran, molt gran, molt gran, inspirant, inspirant, inspirant. Retenc i exhalo al centre. Última. Inspiro molt gran, molt gran, molt gran, molt gran, retenc, un va cap. Exhalo al centre. Obre una mica els genolls i deixa caure les mans davant i que el teu estómac estigui entre els teus genolls. Front en terra i respira aquí. Estem respirant des de molt amunt. Sentint aquests pulmons com entra l'aire i com surt. Que les mans estiguin molt ben connectades a la terra i aquests colzes estirats. Observant com s'estiren aquestes costelles laterals. Inspirant profundament ens anem al costat esquerre, amb les mans igual estirades, encara que el cap pengi no passa res. El que volem és estirar la part dreta molt més que l'altra. I aquí observa el teu pulmó dret com s'obre. Com si només poguessis respirar pel costat dret. Inspirant profundament, ens anem a l'altra banda, al costat dret, estirant al costat esquerre. Sentint aquest pulmó. Inspiro al centre. Porta les mans a davant i sense moure les mans, obre una mica els peus de darrere i ens anem a davant. I inspiro i porto al centre el pes. Exhalo, com vaig darrere sense moure les mans, darrere estiro i inspiro davant. Exhalo darrere i inspiro davant. Exhalo darrere i inspiro davant. Ens quedem ara amb les mans a sota les espatlles. És pel matí, estem despertant el cos molt a poc, genolls separats al menut. Des d'aquí ens anem al cap, melic a dintre, tot a dintre, aguanta esfínter. Inspiro, obro, entra l'aire cap amunt, cul cap al cel i a l'exhalar, mul a banda, orillent a banda i jade a banda. 3 bandes tancades apretant. Inspiro, obro, entrant al pas i a l'exhalar, esfínter, estómac i de la gola tancada. Última, inspiro, creixo i exhalo. Última, aguanta tot en buit, aguanta, sobretot esfínter agafat. Inspiro, obro. Girem els peus i ens anem a sobre els peus. Afluixant aquests dits, portes molt a dintre, portant tot el pes a sobre. I des d'aquí, inspiro, amunt,
tornem. Exhalo, baixo els braços pel costat. Afluixant els dits. Inspiro gran. I exhalo, baixo. Des d'aquí, genolls amunt i els peus girats. Inspiro amunt. Allargo. Exhalo, baixo. A la propera ens anem a fer el mig camell. Has d'aguantar molt bé l'estómac per no fer-te mal a les lumbars. Des d'aquí, inspiro gran. Baixo la mà dreta al taló i mira amunt. I intenta treure com el pit cap enfora, respirant aquí. I tornes davant, inspiro. La mà esquerra és la que va darrere el taló, segueix enganxada al cel, allarga, el cap no el portis molt endarrere. Inspiro, els dos amunt. I exhalo, mans a davant, molt lluny, nuques vessant en peu boca abajo, estirant la cama dreta primer, intentant que el taló arribi a terra, i ara canvi del pes cap a l'esquerra. El taló és el que vol baixar a la terra. Les mans has de posicionar-les molt bé. Recorda que el dit gordo a l'índex són els que més força fan i els altres ja acompanyen. El palmell molt ben enganxat a la terra i vas passant el pes d'un costat a l'altre. I el cap mira el melic, perquè així se'ns surt la U invertida, totalment i no una U. Sempre recorda de portar el pes molt bé a dintre més que enfora de les mans. I finalment intenta arrelar els dos talons a la terra, allargant, amunt no, deixen el cap, aquestes cervicals s'allarguen. Inspirant profundament el genoll dret a la terra, inspirant profundament estira l'esquerra a la darrere i alinea el cap amb la teva columna. I des d'aquí, inspirant profundament, anem a treballar estómac i gluti. Exhalo, genoll al front i aguanta bé l'estómac. Inspiro, allarga, el cap surt i la cama en flex. I exhalo dintre. Inspiro fora. I última. A dintre, m'adic molt fort. I inspiro, surto. Ens quedem aquí. Obre el peu de sota, el dret, amb palanca per no caure. La mà dreta a sota l'espatlla i ens anem a aixecar la cama i el braç cap al cel, des del costat. Dobleu el genoll per darrere, el peu me l'agafo per darrere i trec el pit enfora. Respira aquí. I exhalo. Mans al terra, perro boca abajo. Algo boques vessant, torno a darrere i manca dintre, ens anem a darrere. Respira. Inspiro 1. Inspiro 2. Inspiro 3. Inspiro 4, portant aquesta sang a les teves neurones. I 5. Genoll esquerre a la terra. Aixeca el cap i peu en flex en línia amb el cos. Melic fort i inspiro, exhalo, genoll al front. Inspiro gran. Exhalo a dintre. Inspiro un cop més. I última, a dintre. Inspiro. Allargo, mà esquerra sota l'espatlla, obro el peu per no caure en palanca. I vaig allargant totalment el cos cap al cel. Respira aquí i observa't. Dobleu el peu cap darrere, me'n vaig a buscar-lo, el genoll, i obre el cor. Obrint el cor. Exhalo, deixo anar, mans al terra, perro boca abajo, nuques vessant en torns a darrere, recol·locar aquest maluc. Les mans, recorda, palmells molt ben enganxats, repartint aquest pes que no ens fem mal als colzes. Inspirant profundament, melic a dintre, ens anem a la planxa, pes a davant. A poc, l'últim que surt és el cap, melic a dintre i el cul recte, no penja.
Exhalo darrere. Retraïda. Inspiro, planxa. Exhalo darrere. Posiciona el peu dret al terra molt ben enganxat i el peu esquerre estirant amunt, que el maluc no s'obri. Ens anem amb els malucs mirant cap a la terra. Respirant aquí, anem a portar aquesta cama davant a les mans. Si et quedessis aquí al centre i no arribes, agafes el taló, el peu, el genoll i el portes davant a les mans. Ens anem abaixant al corredor amb les llemes dels dits enganxades a la terra, enfortint aquests dits i aquí estirant aquest psoas. Queda't aquí quieta, mirant endavant, respirant. A l'exhalar, genoll dret a la terra. Ara sí, braços amunt i inspiro, grans les mans i amunt allarga aquest pit cap amunt. A l'exhalar, la mà esquerra a genoll, mà dreta a genoll de davant i ens anem a intorsió. La mà dreta és la que està davant, l'altra, i intorsió cap a l'esquerra. Yes. I ens anem a darrere, girant, que els dos ombros gairebé estiguin iguals. Inspiro, torno al centre, mans a terra, però boca abajo, recuperem aquí. Darrere, allarga, respira cap avall, malic a dintre. Despertant aquests malucs, estirant-nos a poc. Anem a portar la cama dreta per darrere, allarga-la per darrere, allarga cap al cel. I ara inspirant, porta aquest genoll, aquest peu, davant a les mans. Assenar al corredor, estira aquest psoas, important. Allarga aquí, quieta. I allargant esquena i el coll. Recorda que el cap no penja mai, sempre el cap en línia amb el teu columna. Des d'aquí, genoll a la terra. Les mans amb molta energia i anem amb una obra, amunt, aquests dits. Les mans també fan ioga. Respirant. A l'exhalar, mà esquerra. La contrària al genoll, a davant, en torsió. I ens anem a darrere. Obrint aquesta esquena en torsió. Inspirant profundament, tornem al centre i tornem a recuperar darrere. Ara no que es va sanar. Tornem a darrere. Observant aquí. Respirar. Aquesta connexió amb l'esquena. Aquesta esquena que s'allarga. Genolls a la terra. Balasana, s'encasena fluixa darrere. Front en terra. Dóna espai al teu estómac. Afluixa els braços. Canells. Respira aquí. Sentint i observant aquesta respiració, anem portant tota l'energia al darrere, als teus ronyons, afluixant aquesta espatlla, les dues, aquests canells que es relaxen, i afluixa el front, el tercer ull, sobre la terra. I observa que la teva mandíbula no estigui apretada en cap moment. Respirant aquí. Recuperant aquestes espatlles. Recuperant el teu bombeig del cor un altre cop. I inspirant profundament, tornem a portar les mans a davant. Tornem a fer el boca abajo. Ara el boca s'assana, tornem a darrere. El cap a avall. Inspirant profundament la cama dreta, que es queda enganxada a la terra i l'esquerra la portem davant a les mans. I ens quedem aquí, abaixant el corredor, portant la mà dreta al costat del peu, o sigui, la mà contrària a la cama, i anem girant l'estómac per portar la mà esquerra al cel.
I respira i toca el cel. Exhalo, tornes a portar les mans al terra i tornem a darrere, peu boca abajo, recuperant la teva pelvis. I respira, cada cop el peu boca abajo és més fàcil. Una mica dins. I ens anem a portar la cama dreta davant a les mans. Tornem a allargar aquí i porto la mà esquerra al terra, giro l'estómac a la regató i allargo el cel, respiro aquí. Respira. I inspiro, exhalo, mans al terra, recuperem a darrere, darrere boca abajo. Ens anirem caminant de les mans cap als peus. Des d'aquí doblega genolls i deixa caure tota la panxa i el pit a sobre els genolls, deixa caure el cap, descansa. Que el cul se'n vagi cap al cel i que el cap cap a la terra. Allarga la part alta des de la cintura fins al cap. La mà dreta estarà al terra i s'estira tot el d'esquerra, s'estira la cama i el braç cap al cel. Mirant amunt. Exhalo, dobleu les dues cames. S'estira al costat dret, tot. Inspiro, giro. Exhalo, baixo. Enganxo les dues mans amb els dits del peu. El cul segueix el més alt. Inspiro i mira endavant i estira cames. Si no poguessis, també pots estar aquí, a les tíbies. Exhalo, doblego. Cap molt a dintre. Inspiro, estira. Exhalo, afluixo. Inspiro, estiro isquios. I última, exhalo. Deixa anar les mans i anes pujant poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, a Tadasana de peu. Mica dintre i ens quedem a Tadasana. Aquí recuperant l'alè, recuperant la posició de la muntanya, les espatlles molt lluny de les orelles, les mans giren una miqueta i micro, doblegats als genolls. I ens quedem aquí amb els ulls tancats, observant la planta dels peus al terra, dit gordo i tots els dits ben estesos, repartint el pes al terra. Inspira profundament, tornem a braços amunt, inspira amunt. Convaca, exhalo, baixo, rodonet cap a la terra, deixa caure els braços avall. Camina amb les mans cap a planxa, a sota les espatlles, queda't aquí. I exhalo, tornem, doblega cames i te'n vas cap a darrere. De peus a terra i poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, està vestit i amunt. Inspira, inspira, braç amunt, inspiro, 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 exhalo, namaste. Repetim. Inspiro, gran. Allargo. Exhalo, deixa caure el cap. Baixo. Braços que pengen. Te'n vas caminant cap a les mans. I et quedes trobant a la planxa una mica dintre. Pesa sobre els dits dels peus. Exhalo, me'n vaig cap a darrere, camina. S'ha vestit i amunt, només inspirar. Inspira, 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 inspira. Exhalo. Ens anem a davant de la màrfala, el mat, la colxoneta, al revés. Tornem a quedar aquí, pugem els braços, deixem anar, braços i cap, deixem espatlles, colzes. Deixem anar aquí, aquestes mans
cap a la terra, esquena recta, braços que van baixant, poquet a poquet, sentint aquesta esquena com baixa cap a la terra. Deixes caure el cap avall, Uttasana. Mans a les tíbies, mira endavant, allarga el cap i allarga aquesta esquena, estirant isquios per darrere, i a l'exhalar tornes a baixar darrere. La cama esquerra se'n va a parella un altre cop, asana al corredor, gem els dits al terra, quedem aquí estirant soes, el cul avall. Ara sí, gira el peu esquerre 90 graus i ens anem a Guerrero 2, a les espatlles iguals, i aquí respirant, portant tota l'energia, projectant-la davant a la mà dreta. Inspirant profundament, estira la cama davant, estira la cama, i la mà esquerra baixa, i només s'estira de davant, obrint tot el pit. A l'exhalar molt en compte, les mans en creu, i te'n vas cap a davant. Te'n vas cap a davant, baixant a Trikonasana, al triangle. La mà esquerra al cel, i respirant aquí, mirant amunt. I a l'exhalar mira a terra. Doblem la cama de davant i torno a l'asana del corredor a recuperar volum. Mans al terra, em vaig darrere a pega el cop. Inspiro 1, inspiro 2, i inspiro 3. Anem amb una petjada o caminant cap a davant amb les mans a peu. I bé, per vèrtebra anem pujant a sana estit i amunt. Inspiro, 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 braços amunt, inspiro, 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 exhalo, baixo. Anem a l'altra cama. Peus arrelats. Inspiro gran, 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 gran. I a dalt de tot, convaca. Exhalo, esquena recta, el cul que se'n va, ben baixa del cap, cap avall, cap a la terra. Sentint aquesta columna, cau al cap. Mans a les tíbies, mira endavant, allarga aquesta esquena. Exhalo, baixo. I és la cama dreta, darrere lluny. I ens anem a l'asana al corredor, quedat aquí, estirant sols dret. Inspirant profundament la cama dreta, gira 90 graus i amb força a la cama esquerra per obrir el Guerrero. Tota l'energia davant a la mà. Respira que les teves espatlles estiguin iguals. Inspirant profundament anem a Guerrero 1, estira la cama davant, baixa el braç dret i obre el que tens davant. A l'exhalar, poquet a poquet, braços en creu, i ens anem a Trikonasana al costat, sobretot que no pengi davant el cap. Ens anem al costat, Trikonasana. Mira al terra, gira cames, asana al corredor, recupera aquí i recuperem darrere a peu boca abaix. Fixa't que el peu boca abaix cada cop és més còmode. Una mica dintre, cap molt avall. La teva esquena agraeix que la mobilitzis i al teu cervell que li portis la sang. Tornem a caminar a davant o amb una petjada gran i ens anem poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, a Savasthiti i inspira, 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 exhalo, baixo. Seguim amb vinyasa. Inspiro gran amunt. Les mans separades. Exhalo, dobleu genolls, Uttasana, ens anem a la cadira. Mira al terra per no forçar les cervicals. I a l'exhalar, mans al terra. Adho Mukha Sasana, anem a la dreta. Altra boca abajo. Respirant. Anem a portar la cama dreta davant de les mans i el genoll al terra. Anem a fer-ho més fàcil. Genoll al terra, àngel i mudra a davant, colzes ben oberts, és important.
més també davant. Porto el colze contrari al genoll. Giro l'estómac i me'n vaig a girar amb una torsió important a la teva columna. El colze dret mira cap al cel. I observa aquí la teva esquena com gira, fent força amb aquests colzes. Inspiro, mans al terra, perro boca abajo recuperant. Tornes a darrere. Respiro 1. Respiro 2. I respiro 3. Camino cap a davant, amb una petjada gran. I tornem a pujar vèrtebra per vèrtebra, poquet a poquet, estiri molt. Inspira, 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 exhalo, baixo. Anem a l'altre cantó. Inspiro gran amunt i deixa les mans separades. Que es van amb seca la cadira, enfortint aquestes cames, aquest glúti mira al terra, una mica dintre. Mans que baixen a terra. I és la cama dreta que se'n va darrere, genoll al terra, àngel i mula, mans al cor, colzes ben oberts, obrint aquest pit, porto colze a genoll que tinc a davant, giro estómac, colzes molt oberts i mirem cap al cel. Respira aquí, observa que la teva columna cada cop gira més. Respira. Inspiro, mans al terra, perro boca abajo. Adho Mukhasanana, recuperant. Ens anem a Chaturanga, genolls al terra, cul, que serà l'últim que baixarà, primer has de baixar el pit i estiro Bhujangasana, mig a cobra. Les mans sí que estan al terra, però no forcem les cervicals ni els trapecis. Colzes enganxats i exhalo, fluixo quiet aquí al cocodril, una mà sobre l'altra i el front al terra. Respira. Aquí ens recuperem. Aquí estem ben relaxats, sentint tota l'aire que passa per darrere, a la teva esquena. Eixampla esquena per darrere. Respira. Sentint la connexió amb la terra que t'atrapa, que et fa descarregar el teu cos. Si tens alguna tensió, afluixa aquesta tensió, colzes molt oberts, aixelles molt estirades. I respira des del melic, eixamplant esquena per darrere. Sentint la teva respiració, que és el més important, que és el que ens fa calmar la ment. Tornem a portar les cames tancades, tanca les cames. Porta la barbeta al terra i les mans que estiguin fora de la conxolleta amb les gemes dels dits al terra i colzes cap al cel. I des d'aquí anem pujant, poquet a poquet. Tu observa el que puguis pujar. Si veus que et fa mal, pares. I puges amunt, cadascú puja el que pot, tots tenim limitacions. Puja una mica més, Sandra. Estira braços, amunt. L'allarga el cap, espatlles avall, exhalo, baixo. Sent la teva esquena, viu-la. Inspiro i puja on tu vegis que pots pujar amb el coll molt estirat. Lluny de les orelles, les espatlles. Exhalo, baixo. Treballant pit, braços i, com no, les teves lumbars. Inspiro, pujo amunt. Allarga. Exhalo, baixo. Enfortint aquests dits i inspiro, última. Queda't al centre i mira el peu dret. Inspiro al centre. I a l'altre cantó. I baixo. Tornes a cocodril una mà sobre l'altra.
Afluixar aquí, mou el cul per relaxar aquestes lumbars. Movent el cul, afluixem les lumbars. I respira i afluixa el cervell. Anem amb una torsió de columna. Anem a portar la galta esquerra al terra i la mà esquerra estirada a darrere. Amb l'ajuda de la mà dreta, te'n vas amb el peu dret cap a la terra i ens quedem aquí amb la mà dreta estirada davant. Estem en torsió. Fixa't si pots portar la punta del peu al terra i aquest genoll al cel. Tenim una torsió important de columna. Afluixa aquí. Observant aquesta esquena. Anem a veure si amb la mà que tens darrere, l'esquerra, te poguessis agafar el peu. Perfecte. Ja el tens, passa que no el trobes. Aquí, observant aquest estirament important de tot el lateral, sí? Molt bé. Dues respiracions aquí. I tornarem al centre, canviant la galta al contrari. Galta dreta al terra, la mà dreta s'estira per darrere i és el peu esquerre que amb l'ajuda de la mà esquerra se'n va al terra, la punta i el genoll cap al cel. I la mà davant, la dreta, l'esquerra, perdó. Aquí ja estem en una torsió important de la teva columna. Observa la cintura i la part alta no van a joc, estan en torsió. Poquet a poquet estira el braç de darrere, de la dreta, que se'n va a buscar el peu per darrere. I ara el braç que tenim a davant, gairebé al costat. Ja va bé. Aquí. Sentir aquest estirament. Ok. Ara no la costa. Aquí. Una torsió important, si veieu l'esquena dels vostres companys. Inspirant, tornem al centre i ara te'n vas poquet a poquet. Apa, passant a descansar aquesta esquena, tornar a buscar la seva posició, obre les ulls una mica i descansa aquí a dalt. Portem la teva respiració als ronyons, a les lumbars. Respira. Afluixa la mandíbula. Afluixa el front. Observa't el cos, la diferència de quan has entrat a ara. Observa si els teus pensaments estan més al present ara, no tan dispersos. Inspirem profundament, poquet a poquet ens anem pujant de peu, relaxant un altre cop amunt. De peu a la terra. Tornem a connectar dits gordos i tots els dits ben arrelats a terra. Un core fort
a dintre, buscant l'equilibri amb els ulls tancats, s'observa que les espatlles s'allunyen i creixo per darrere. El coll sempre creix, però no per davant, sinó sempre per darrere. Amb força, amb poder, el pit sempre obert. No anem... Actitud, actitud de jo puc, jo soc. Respira aquí, repartint bé el pes al centre. Des del punt Hara, per sota el malic buscant aquest punt. Anem a fer el chequeo de com estem. Si tenim els pensaments molt dispersos o no,